els casaments en cases rurals s'han convertit en el producte estrella d'aquest estiu. A Can Matauet, una masia rural situada als afores de Cardedeu, el turisme rural ha donat pas als enllaços matrimonials ja aquest juliol i ho seguirà fent durant tot el mes d'agost. Sí, això és el que ara la demanda ve per aquí. Eh, la gent aprofita per, per casar-se, passar el cap de setmana. Amb, ha deixat de ser una festa, un dinar, per fer una festa més de família, poder, poder passar un un, un temps junts de cap de setmana, per exemple. Fan, la, fan la, el casament, diguéssim, el dinar, l'àpat de dinar de casament i després doncs, passen aquí la nit i l'endemà també ho aprofiten doncs, per allargar una mica i també estar junts. Les famílies i parelles s'allotgen a Can Matauet durant la tardor i l'hivern, sobretot per gaudir de l'entorn de la masia situada molt a prop del Parc Natural del Montseny. La Roca Village també és un punt d'atracció pels estrangers, que en ocasions recorren a les cases rurals com la de Calmatawet.